Durant les dècades dels anys 40 i 50 del segle passat, l'exèrcit espanyol va dissenyar i construir una barrera estratègica de defensa que abastava tota la frontera pirinenca, des de Portbou fins a Irún. Dels 10.000 assentaments inicialment previstos, se'n varen acabar construint aproximadament la meitat. Moltes d'aquelles fortificacions encara són avui ben visibles i ens poden ajudar a explicar la seva pròpia història. Encara no fa un any que Franco ha derrotat la República i ja té un seriós motiu de preocupació: la confrontació militar que s'estén ràpidament per tota Europa. La guerra llampec que practica la Wehrmacht ha permès a l'exèrcit nazi ocupar la veïna França en poques setmanes, i només l'afinitat entre els règims feixistes i la deplorable situació en què es troba Espanya després de la Guerra Civil fa que el corró alemany s'aturi just a l'altre costat dels Pirineus. En un moment donat, la preocupació de la Guerra Mundial havia tocat Espanya al 100%. Els alemanys estaven en un plan de recuperar el que s'havia perdut a la Primera Guerra Mundial. Qui a ferro mata, a ferro té por de morir. I Franco experimenta el temor i la desconfiança propis de qui ha accedit al poder per mitjà de la força. La organización defensiva del Pirineo nace en un intento de los militares del régimen de Franco de evitar una posible invasión exterior. Dependiendo de las épocas, esta podía venir bien de las tropas alemanas o bien de los aliados. Hay suposiciones como las que también mencionan de que los rusos, no contentos con la toma de Berlín, podrían seguir con la campaña hasta España para volver a recuperar este gobierno. En aquest context d'incertesa i dubtes, blindar la frontera natural dels Pirineus per impedir el pas a un hipotètic exèrcit invasor comença a ser vist pel règim franquista com una necessitat prioritària. La utilitat d'aquestes obres va ser de caire preventiu, per evitar una possible invasió d'un exèrcit que podia venir del nord i que, d'alguna manera, aquestes obres podien servir per barrar-li el pas. El mes de setembre de 1939 es crea la Inspección General de Fortificaciones amb la missió específica de portar a terme un estudi preliminar de la serralada pirinenca. Estudi que més endavant permetrà dissenyar sobre el paper l'organització defensiva dels territoris de frontera. La primera conclusió a la que s'arriba en els treballs preliminars és que cal consolidar i eixamplar els camins forestals, així com obrir carreteres de muntanya que faciliten les comunicacions i la logística d'abastiment de munició i aliments a la soldadesca. La verdad es que empezó de una forma bastante precaria. No está el paisaje no es ahora como era entonces. Muchas carreteras eran caminos, muchos caminos eran sendas. El ejército tuvo que abrir caminos nuevos, sendas nuevas para poder transportar el material. Abans havia vingut tots els regiments de sapadors que havien refet totes les carreteres del Pirineu perquè totes estaven volades. La tasca de dur a terme aquestes primeres obres d'inspecció i acondicionament fou encarregada a 2 regiments de fortificació i, de manera especial, als batallons de treballadors, formats per soldats que complien el servei militar en unitats de càstig pel fet de tenir antecedents polítics.
En este campamento residieron durante bastantes años un batallón de trabajadores que trabajó en la construcción no solo de las fortificaciones, sino de las carreteras que necesariamente tuvieron que construirse para mantener comunicado el ámbito fortificado. A banda dels treballs de millora dels camins i les infraestructures, durant els anys 1939 i 1940, aquests batallons de treballadors iniciaren la primera fortificació al País Basc, on la frontera semblava més vulnerable. Una obra coneguda amb el nom de Fortificació Vallespín i que es caracteritza per tenir unes llargues galeries subterrànies. Las fortificaciones más antiguas se construyeron entre los años 1939 y 1940 y fueron diseñadas por el coronel Vallespín. De ahí que esta parte de la fortificación, que es la parte más antigua de la Organización Defensiva del Pirineo, se denominara Fortificación Vallespín. Octubre de 1940. Franco rep el primer revés important en una decebedora trobada amb Hitler a Hendaia. Si al dictador li quedava algun dubte, ara ja sap que farà bé de no refiar-se de ningú, tampoc dels altres feixistes europeus. El règim de Franco tanca files i amb la seva falsa neutralitat aconsegueix mantenir-se al marge del conflicte mundial. Any 1942. La Guerra Mundial comença a fer el tomb. Quan les tropes aliades aconsegueixen fer-se fortes al nord d'Àfrica, Espanya queda atrapada entre dos bàndols, els aliats assetjant l'estret de Gibraltar i els nazis controlant la cara nord dels Pirineus. Llavors els americans desembarquen al nord d'Àfrica i els alemans ocupen tota França. Estem parlant de l'any 42, novembre del 42. Això és un canvi completament per a Espanya, perquè llavors Espanya estava emparedada entre un exèrcit i l'altre exèrcit, sense saber els plans estratègics d'aquests dos països, no d'aquests països, dels països. En la següent ordre general d'operacions previstes, datada a novembre de 1942, l'Estat Major Central es fa ressò del perill que pot arribar des de l'altra banda de la serralada pirinenca. La situación actual de Francia pudiera determinar que elementos de distintas procedencias, ya sean fugitivos de los alemanes, franceses que quieren evitar el ir a trabajar a Alemania, rojos españoles refugiados en Francia o ideólogos de tendencia marxista, intentaran penetrar en España por la frontera francesa, incluso con armamento, para, en combinación con los rojos refugiados en los montes fronterizos, provocar desórdenes en nuestra patria. Els rojos refugiados que s'esmenten a l'Ordre General d'Operacions són l'altre problema del règim franquista. Es tracta del maquis, format per antics combatents de l'exèrcit republicà convertits en guerrillers. De tant en tant venia un avís de la Guàrdia Civil de Planoles dient que hi hagut una filtració de què passarien uns maquis. I aquí, una nit, me'n recordo, 25/0, el sergent va fer posar de guàrdia i jo li vaig dir, escolti, no passarà ningú per aquí, amb aquest fred i aquest torn, no passarà ningú. Sí, que puede passar, no sé què. No obstant, no és contra el maquis que és concebuda la línia defensiva dels Pirineus, sinó que s'estructura per aturar un exèrcit poderós que pugui arribar des de territori francès. La línia no té res a veure amb els maquis. No es posa un contracarro contra un maqui, no té res a veure. Aquesta línia és per defensar-se d'un exèrcit potent que havia de venir del nord, un exèrcit que podia venir per les carreteres, per la muntanya, i per això es fan obres també antitanc. No és una obra contra els maquis, gent de grups reduïts o que poden anar a peu per la muntanya, sinó un exèrcit poderós. Les victòries de l'exèrcit aliat se succeeixen i l'avenç de les seves tropes genera més i més inquietud entre els prohoms del règim franquista. En aquell moment, el règim de Franco està aïllat i, naturalment,
igual que hi havia hagut aquí a tocar, doncs hi havia les tropes dels nazis, això, doncs també podien tenir la por, o deien, que qui sap, vés a saber si els russos podien arribar fins aquí, coses una mica absurdes. Llavors els alemans es retiren. Llavors ja no tenim alemans al nord del Pirineu. Ja sabíem en qui tractàvem, amb els aliats. La possibilitat d'una invasió sembla cada cop més real i és en aquest context que es dona l'ordre definitiva d'aixecar una àmplia i ambiciosa barrera fortificada en els Pirineus. Passa el temps i el govern decideix fer la línia de defensa del Pirineu. L'any 43 és la decisió. Hi havia unes guarnicions al Pirineu fortes. La decisió és que els jefes i oficials d'aquestes guarnicions fessin l'estudi del terreny. Aquests projectes, immediatament, va haver una direcció que es va establir a Saragossa, una direcció que era la coordinadora de tot aquest moviment que estem parlant. Una espècie de secret, perquè l'ordre era que es fes aquest estudi, però de paisà. Coincidint en el temps amb l'alliberament de París del jou del nazisme, qui sap si només de manera casual es posarà en marxa un completíssim pla estratègic que supera amb escreix tot el que s'havia fet fins aleshores. Un pla que es coneix amb el nom de Instrucción C-15. En un moment de dubtes per al règim per la seva subsistència, a l'agost de l'any 44, el dia abans que els aliats entrin a París, es dicta la instrucció C-15, que és la que d'alguna manera marca l'organització defensiva dels Pirineus, què s'ha de fer per fortificar globalment aquesta serralada. La instrucció C-15 indicava que el territori s'havia d'organitzar defensivament en centres de resistència, unitats a les quals es confiava el control d'una franja de terreny que ocupava l'espai d'entre 1 i 4 quilòmetres de front. Un centre de resistència és un espai territorial que s'ha de defensar amb un batalló d'infanteria, en total serien uns 600 homes, contemplava la construcció de 96 centres de resistència a Catalunya, 20 a Aragó, 36 a Navarra i 17 al País Basc. El nombre de centres de resistència variava en funció de les necessitats estratègiques, de les vies de comunicació i, sobretot, de l'orografia. En Aragón es donde menos asentamientos defensivos se construyeron, por el hecho de que Aragón es la comunidad en la que posee las cumbres más elevadas, los pasos más difíciles de montaña, con lo cual una posible penetración desde Francia por tropas enemigas era muy dificultosa. Un centre de resistència ideal seria 4 quilòmetres per 3 quilòmetres, 4 per 3, i tindria un batalló de 4 companyies. Les 4 companyies són la companyia de plana major, la companyia i 3 companyies de fusileros. A cada centre de resistència se li adscrivia la força d'un batalló d'infanteria. Es va preveure també que en cadascun d'ells s'hi alçarien un nombre variable de búnquers.
En principi, el pla general contemplava la construcció de 10.000 obres al llarg de tot el Pirineu, 6.000 a Catalunya, i d'aquestes 6.000 obres que es van projectar a Catalunya se'n van construir la meitat. La Organización Defensiva del Pirineo contó en lo que es el territorio navarro y guipuzcoano un total de 2.800 búnkeres previstos, de los cuales se llegaron a construir un 60%, es decir, aproximadamente 1.800. Conceptualment, sembla clar que la línia dels Pirineus s'inspirava en la idea de fortificació, més pròpia de la guerra de trinxeres i que ja aleshores havia restat antiquada. Durant el període d'entreguerres, del 1919 al 1939, Europa havia vist aixecar construccions defensives d'aquesta mena per tot arreu. S'havia fet la línia Mannerheim a Finlàndia contra Rússia, s'havia fet la línia Gustav a Itàlia, la línia gòtica, la línia Val d'Alpina havien fet abans de la guerra els italians amb Àustria, la línia Metaxes, la línia Atlàntic feta pels alemanys, agafant moltes peces de la línia Maginot. El principal referent era la línia Maginot, que l'exèrcit francès havia iniciat l'any 1922 al llarg de la frontera que el separa d'Alemanya. Si bé, a diferència d'aquesta, la barrera defensiva dels Pirineus fou concebuda com un sistema en profunditat. La línia Maginot francesa era una línia d'una categoria impressionant, no acabada quan va començar la Guerra Mundial, que era lineal, amb poca profunditat, però els alemanys ja la línia Sofrida l'havien fet més profunditat. Això és el que aquí es va decidir. La línia estudiada per Espanya tenia una zona avançada, una zona de resistència i una zona de reacció. Tot això, en profunditat, són de 14 a 20 quilòmetres. Tanmateix no és comparable la línia Maginot amb la dels Pirineus, ja que l'abismal diferència de mitjans humans, materials i tècnics deixa el projecte franquista en molt mala posició. Porque entonces no había ninguna maquinaria allí. Todo era a base de pico y pala. Allí no había maquinaria, ninguna. El artificiero, a la hora de preparar las cargas, pues el tío me apretaba el fulminante, sujetaba la mecha contra el fulminante con los dientes. Y claro, a nosotros nos habían advertido de los peligros de manejar los explosivos, sobre todo los fulminantes. Digo, pero por Dios, ¿cómo haces esto así? Digo, el peligro que te expones. Bueno, el hombre era un minero asturiano y muy competente. Y el tío me estuvo escuchando en silencio, muy atento, y al final de mi perorata pues dice, de acuerdo, mi sargento, deme los alicates. Y digo, ¿cómo? ¿Que no hay alicates? Pues no había alicates. Y no los hubo mientras estuve ahí. Pero lo que son las cosas, y al final yo llegué a morder también y a apretar con el fulminante. L'únic element en comú de totes aquelles construccions és que es mostraren poc o gens eficaces per aturar les embestides de l'aviació moderna o dels potents carros de combat. No havia servit de res ni la línia Siegfried ni la línia Maginot, els dos defenses que s'havien fet per part dels alemanys amb una banda i per part dels francesos per l'altra. Aleshores, i amb el fracàs de la sòlida línia Maginot com a precedent, hom es pregunta com és que el franquisme va insistir en aixecar aquella arcaica barrera defensiva als Pirineus? La línia Maginot, que tenia molta més profunditat, va demostrar que no servia per res i, per tant, aquesta obra que va fer Franco doncs ja va sortir amb mal peu. Ara, en realitat, va servir per entretenir tota una sèrie de regiments